tenim un ajuntament, tenim un poble de 20.000 habitants i aquest poble, amb els seus problemes i els temes que té, lògicament demana, des del nostre punt de vista, que els llocs de secretari i d'interventor i de tesorer estiguen sempre coberts al 100% i, a més, que els eixos departaments no solament estiguen ocupats pels titulars, sinó que tinguin un equip tècnic al costat de suport per evitar que una mateixa persona estigui fent funcions diferents, moltes vegades contradictòries. I el que passa és que en aquest moment ens trobem amb dos vacants, una real, la del secretari o secretària, i una altra imminent, que és la del lloc d'intervenció. N'hi haurà que veure per què en aquest ajuntament el lloc de secretari i el lloc d'intervenció han estat vacants o estaran vacants a partir d'ara. Però crec que ens l'hem de jugar. Crec que hem de ser coherents i acceptar el sistema i les regles del joc. I no podem estar cada 2 per 3 modificant les bases en funció de la conveniència. Fa uns anys, a partir de la jubilació del secretari d'Interior, va començar un procés que ha tingut les seues pujades i baixades. Tinguem un secretari accidental. Després, a partir d'ahir, passar el que passar, que tot realment crec que no ho hem sabut mai ni ho sabrem, però en fi, se decidí crear el lloc de vicesecretari i viceinterventor. Tinc que dir, i no passa res, que ens oposàrem a la creació d'aquest lloc. Evidentment era una oposició política, plenament política. Crec que la conseqüència ha sigut que la persona que vingui, el senyor Darijo, ha exercit de vicesecretari i de gerent d'aquest ajuntament, un altre tema sobre el que hauríem d'estar pensant, que el vicesecretari estigui fent funcions de gerent moltes vegades és senyal que hi ha mancances en determinats departaments. Això no és bo per a cap ajuntament i crec que no és una forma de treballar rigorosa. No és la manera, almenys, en la que el grup de Compromís li agrada que es treballi en aquest ajuntament. I un incís per el tema del valencià. El tema del grau del valencià no és el mateix tindre el superior que tindre l'administratiu. Pot ser per alguns estigui massa valorat, però ja que està en aquestes bases, tot i que anem a votar en contra, esperem que si la persona que ve té el grau superior de valencià i a més control administratiu, ho utilitzi i se produïsca un canvi real en el funcionament d'aquest ajuntament, especialment en la documentació. Ja que ho demanem, per favor, fem l'esforç que això siga així.